Hola a tots i totes, el meu nom és Diego i avui estic així altra volta per donar-te alguns consells o recursos sobre entrenament per a preparar-te per a la senda del poeta. No oblideu seguir-nos a les nostres xarxes socials, utilitzar els nostres hashtags com el de Senda en Casa per estar informats sobre tot el contingut que estem publicant de la senda del poeta. Per avui anem a plantejar també una bateria d'exercicis a nivell de força per preparar-se per a poder suportar aquestes càrregues i tindre un nivell o estat de forma més elevat d'ací a que realitzem la nostra senda. Per això és important que pares atenció, que estigues atent als consells que vaig donar-te i a la correcta execució dels exercicis, perquè avui anem a veure exercicis unilaterals. Així que pareu atenció a l'explicació i correcta execució d'aquest entrenament. Aquest primer exercici que realitzarem serà el següent com vegeu en imatges. Per fer-lo bé, haurem de desencaixar cadera i genolls i realitzar l'acció d'espentar amb un sol braç, en aquest cas al vector vertical. Mantindrem la baixada i el nostre dit gros buscarà apropar-se al nostre muscle. El segon exercici canviarem a l'hemisferi inferior, realitzarem una sentadilla a una cama. Recordeu que a aquest exercici podeu afegir pes amb una motxilla. Per realitzar-lo correctament, l'esquena es desplaçarà amunt i avall en posició neutra i el nostre genoll sempre anirà en direcció de la punta del peu. El taló de la cama adelantada sempre estarà en contacte a terra, mentre l'altre pot fer puntelletes i podem realitzar-lo amb una cadira. Passem ara a l'hemisferi superior i realitzarem aquesta acció que és una tracció. Per poder realitzar-la necessitarem una tovallola i agafar-la a l'altura dels muscles com veureu en el següent plànol. Tractarem de fer intenció de trencar-la executant força cap als costats i l'altura serà la dels muscles un poc inferior. Sempre amb intenció de fer força cap a fora i arrere. El quart exercici, tornem a l'hemisferi inferior, realitzarem un pes mort a una cama. És distint a la sentadilla. Com vegeu, inclinarem el nostre tronc, donant-li pit a terra i després donant-li pit i la mirada al front. El glutis es desplaçarà darrere a avant, amb un moviment lent i controlat. Per a finalitzar, proposarem aquest exercici de carrera en el qual, en aquesta ocasió, farem una frenada i arrancada, per tant necessitarem 2 metres més o menys de distància. Ho farem a la màxima intensitat possible que puga permetir-me fer-lo amb bona tècnica. En la nostra proposta d'entrenament plantejaríem les següents sèries i repeticions. Passaríem per cadascun d'aquests exercicis i realitzaríem 4 sèries de 10 repeticions amb cada membre, els que són unilaterals. En l'últim cas, el de la carrera, realitzarem durant 25 segons a la màxima intensitat. Fins així ha estat el que és l'entrenament. Espero que hagi quedat ben clar l'explicació i la correcta execució dels exercicis. Per la meva part, dir-vos que moltes gràcies per estar ahí. Espero haver-vos servit de gran ajuda en les propostes d'entrenament que hem plantejat durant aquest mes. Simplement despedir-me i agrair-vos la vostra presència i ens veiem en la senda del poeta.